En aquesta pràctica de Packet Tracer continuarem ampliant la xarxa amb una nova xarxa que adquirirà les adreces IP a través d'un servidor, no sonaran a cada ordinador en concret, i que connectarem amb aquestes altres dues. La primera dificultat per connectar una xarxa que tindrà aquest esquema de numeració que ja hem preparat amb altres dues és que hem de connectar 3 línies a un router. Aquest router només té 2 targes Fast Ethernet. Hauríem de poder col·locar una altra tarja. Això és una operació bastant corrent. Un ha comprat un material, en aquest cas és un router, que resulta petit per creixement de l'empresa. Aleshores és necessari dirigir-se a un comercial d'una empresa que vengui routers i dir-li que necessitem un router nou i que el router antic esperant que el mos agafi com a part del preu del nou i que el revengui algú que no li importi tenir un router usat. Això farem. Agafarem la llista de routers, tindrem un router que se pot ampliar bastant bé i en aquest router el llevarem del mig. Han conservat les dues adreces de les xarxes perquè el router nou, tot i ser més capaç, tindrà el mateix esquema de numeració. L'agafem un i el posem. Aquest router, en primer lloc, està arrencant, disposa de 2 targes d'Ethernet. N'hi hem d'afegir més. Tancam, anem a configuració física, l'apaguem primer de tot i cercam targes Fast Ethernet, com aquesta, que podem posar en el forat buit que quedava. Ara, una vegada arrencat, aquest router tindrà 4 sortides d'Ethernet amb una s'obre i tot. Vegem-ho. N'hi ha 4. Fet això, anem a restaurar el router a la seva situació anterior. Primer de tot, el connectam un instant i tancarem aquesta finestra. Primer de tot el connectam físicament en els 2 switches, a la porta 00 en aquest, 24 per seguir el conveni habitual, i la porta 01 en aquesta alta també a l'entrada 24. Ara configurem aquestes dues portes, aquesta a la 00, segons les mateixes adreces que tenien abans perquè funcioni exactament de la mateixa manera. A la 00 hi posarem la 192, 120, 51, màscara de subxarxa de tipus C, i arrencam la porta. I en aquesta altra hi posarem que és la 01, hi posarem 190, 160, 21, màscara de subxarxa corresponent, no aquesta sinó aquesta altra, i en marxa l'equip. Ara, una vegada que hagi arrencat i hagi resolt els problemes d'arrencada i s'hagi comunicat correctament amb els switches i hagi fet un broadcast per començar, aquesta xarxa hauria de funcionar exactament igual que abans, junt amb un router més capaç. Provem-ho. Agafam un ping i l'enviem des d'aquí, per exemple, fins aquí. Falla com és habitual. Repetim. Encara falla. No està connectat del tot. Esperem que acabi de connectar-se. Molt bé, ara hauria de funcionar. Encara no. Ara sí. I ara provem un altre ping d'aquí fins aquí. No funciona la primera, però sí que funciona la segona. Per tant, ara estem exactament igual que estàvem abans, però amb més possibilitats. I ara anem a dissenyar aquesta tercera xarxa que hem de connectar. Suposen que aquesta empresa ha crescut, per exemple, això és una empresa que fabrica algun producte i s'associa d'alguna manera a una empresa de distribució que resideix a la mateixa finca, per tant, la connexió pot ser per un cable d'àrea local. No necessitem encara utilitzar telèfons. Aquesta empresa és una empresa gran que té molts ordinadors i els encarregats de la informàtica, en lloc de donar una IP a cada ordinador, el que fan és muntar un servidor DHCP, que és un servidor que té la característica de donar IPs en els ordinadors que ja estan connectats. Anem a fer això. Primer de tot agafem ordinadors, en posarem un, i el duplicarem, el triplicarem tant com sigui necessari, més un servidor, més un switch. Inevitablement hi ha un switch
perquè si no seria possible la connexió. Facem les connexions físiques del servidor en el switch, port 1, i de l'ordinador únic que tenim de moment en el switch. Anem a configurar el servidor. En el servidor direm que tindrà una adreça en aquest rang de direccions 191, 110, 60.10, per exemple. Màscara de xarxa tipus C, com sempre. I quant a la IP del servidor, això ho resol tot. Ara bé, hem de posar en marxa el servidor DHCP. És en aquesta pestanya d'aquí. Aquest servidor funciona, es dirà server pool, està definit d'entrada amb unes dades estàndard, però no tot les canviarem. Direm, la porta d'accés per omissió serà aquesta porta d'aquí, una de les dues que ens queden en aquest router després d'haver-lo ampliat, que ha d'estar a dins d'aquest rang d'adreces, si no, aquesta xarxa no ho veuria. Seguint el conveni que tenim, serà 191, 110, 61, és a dir, la primera adreça d'aquesta xarxa. Els ordinadors que estaran connectats en aquest servidor tindran una numeració que començarà a 191, 110, 60 i, per exemple, direm que el primer ordinador tindrà una adreça 100, per dir qualque cosa, màscara de xarxa aquesta, i emetrem com a màxim 60 ordinadors. És a dir, començarà en el 100 i acabaria com a molt en el 160. En arribar al 160 s'aturaria de donar adreces a aquest servidor DHCP. Gravam això i observam que aquí baix les característiques del servidor han canviat. Recordem que aquest servidor posarà per omissió un gateway que tindrà l'adreça 191.110.160.1 a tots els ordinadors que s'hi connectin i agafin adreça, i unes adreces que començant a la 100 d'aquesta xarxa arribaran a la 160, a la 159 realment. A mi. Aquest switch s'ha de connectar en aquest router, la seva porta 24 arribarà en aquest router a una de les dues portes que queden buides, i ara podem configurar aquesta porta a dins aquest rang de xarxes. Primer de tot la documentarem 191, 110, 61. Això serà la seva adreça, i ara facem-ho. Aquesta serà la 191, 110, 61. Subxarxa, màscara de subxarxa, és la 24. 24 vol dir que hi ha 3 255, que això són 3 octets que corresponen a 8 bits cadascun, són 8 per 3, 24, és la manera curta d'aquestes coses. De fet, si ara col·locam el cursor aquí damunt, ens dirà que això és la porta Fast Ethernet de la tarja número 2, i aquí apareix, si està aturat, aquí apareixen les 3 adreces de les 3 portes que estan connectades amb un 24 darrere que correspon a aquesta màscara de subxarxa. Ara que tenim aquesta porta col·locada, anem a acabar de caracteritzar aquest ordinador. Picam sobre ell, agafam desktop, configuració IP, diem red estàtica, agafa DHCP, és a dir, l'adreça que te servirà el servidor DHCP, que li ha de donar com a lògic la primera IP, que té número 100 d'ordinador, la màscara de subxarxa indicada, i l'adreça del gateway, del router, que és la número 1 com han quedat. I ara podem copiar, control C, aquest ordinador i repetir-lo unes quantes vegades, tenint en compte que totes aquestes màquines noves que afegim ens duran molt més poca feina de configuració que no s'haguessin de posar una IP estàtica a cadascun d'ells. A més d'això, evitam completament els errors. No seria estrany que si hem d'emplenar 20 o 30 o 40 màquines hi hagi un problema de duplicació d'IPs. En canvi, si aquesta IP l'agafa del servidor DHCP, el servidor s'encarregarà que no hi hagi IPs duplicades i per tant que no hi hagi col·lisions tremendes dins la xarxa. S'ha de dir que aquestes adreces IPs tenen una vida útil que varia, se pot configurar en el servidor, i quan ha transcorregut la meitat del temps d'aquesta vida útil, l'ordinador demana en el servidor si pot continuar manejant la IP o no, és a dir, si el servidor encara dona IPs, si està autoritzat a donar IPs o no. Bueno, ara està produint aquesta connexió, aquí la veiem. Quan hagin acabat de connectar-se,
tots aquests ordinadors tindran automàticament una adreça IP. Per exemple, amb aquest ordinador encara no en té. El tindrà, és qüestió de temps que el servidor faci un broadcast a la xarxa i els ordinadors demanin adreça del servidor i el servidor les subministri adreça IP. Si ens hi tornem a posar, ja la trobarem, i si no la trobem i volem veure com li dona, picam-hi damunt, anem a desktop, configuració IP, el passam a estàtic, ja l'havia agafat, i el passam a DHCP. Ja la té. Aquest no, aquest ja en té, aquest encara no, aquest tampoc. És qüestió de temps que tots entenguin. Repeteix que si volem accelerar aquest procés basta que ja en té aquest, ja no importa que li donem, basta que passem estàtic i una altra vegada DHCP i automàticament se produeix una demanda de l'ordinador del servidor DHCP per adquirir una adreça. Ara podem provar si això funciona, d'aquí fins aquí. A la primera no, a la segona sí. Per exemple, d'aquí fins aquí va bé, i per acabar de compondre d'aquí fins aquí no ha anat bé, però segurament es pot compondre. Amb això acabam aquesta nova pràctica.